i 9 matí de retards a la línia R3 de Rodalies. Per una avaria de les instal·lacions entre la Garriga i les Franqueses, els trens han circulat amb retards de 20 minuts. En alguns casos, persones usuàries han assegurat que els retards han superat l'hora. La incidència d'aquest divendres s'assuma a les múltiples que hi ha hagut des de la posada en marxa del servei després del tall ferroviari per les obres de desdoblament. Doncs havia d'arribar a mitja a Montcada i ha arribat a I-35, però ens hem esperat a Montcada i a Parets i ha arribat al final mitja hora tard aquí. Vaig a la uni ara i cada dia és arribar tard, tot i que vinguis 40 minuts abans, cada dia és el mateix, però bueno. Horrible perquè de vegades veuen mitja hora tard o una hora tard i per arribar a casa és terrible. Va molt fatal, al dalt, perquè no va bé, bueno. Fa temps que mateix l'hora és molt malament. Avui bueno, diuen que malament, hi ha una avaria entre les Franqueses i la Garriga, però bueno, com cada dia. Tot i que no hi hagi avaries, això és un... Vens abans, per si.